i laborals i fins a quin punt ens ofega. Per analitzar aquesta qüestió, ens acompanya al plató, aquí als matins de TV3, el professor del Departament d'Empresa de la Universitat de Barcelona. Ja ho senten, eh? És que així no es pot parlar. I la pregunta és si amb tant WhatsApp es pot viure o no. Jordi Ojeda, bon dia. Benvingut. Té WhatsApp o no té WhatsApp? Sí, sí, que en tinc. És difícil viure sense WhatsApp avui en dia. I es pot sobreviure amb WhatsApp? I tant, i tant. Sí? Ja ens explicarà com. Juan Soto Ibarz, què tal? Bon dia. No és la primera vegada que parlem amb tu del WhatsApp. No, no, claro, me he convertido en un mito por eso de no tener WhatsApp, pero... Pero bueno, yo creo que si él nos puede contar hoy cómo tenerlo con inteligencia, igual hasta me lo vuelvo a abrir. Clar, perquè tu no vas poder sobreviure amb el WhatsApp i vas dir fora. Sí, fora, fora, fora. Quant temps fa ja? Pues 3 o 4 años. 3 o 4 anys. Sí. En coneix gaire, de gent com el Juan, que ha dit... No, no, no. No, eh? I, a més, fa 4 anys no hi havia la dèria que hi ha ara, diguem, no? O sigui que encara avui en dia és més loable. Han dit que ha empeorat mucho. Han empitjorat molt, sí, sí, és veritat. Juan, mira, potser et donarà el professor algun argument per tornar-te'l a posar, però jo te'n dono un per dir que has pres la decisió correcta. Perquè veiem aquesta captura de pantalla. És del mòbil d'un company de la redacció, no direm quin. Un matí, després de llevar-se, es desperta i es troba això. Ostres. 457 missatges pendents al WhatsApp. Professor, el seu rècord? Bueno, no gaires, perquè la gent sap que no contesto. Què ho fa, que ens podem llevar algun dia i tenir una pluja de WhatsApps com aquest i amb el que això genera? Bueno, bàsicament és per un ús incorrecte. Jo sempre pregunto als meus alumnes de la universitat quan van fer l'últim curs sobre com fer funcionar el WhatsApp i ningú contesta perquè ningú l'ha fet, no? I si li preguntem als nostres fills, li preguntem als nostres amics, jo crec que ningú ha fet un curs de com fer anar el WhatsApp. El WhatsApp, bàsicament, el que ha provocat és que ens ha fet síncrons. Síncrons vol dir que l'interlocutor està al mateix temps, o volem que estigui al mateix temps participant en la nostra conversa. Llavors, el que jo intento, almenys a nivell personal, és convertir una conversa síncrona en asíncrona. O bé no contestant de forma immediata, o bé contestant, per exemple, per mail, per canviar la conversa. Llavors, el mail va aconseguir convertir les persones que érem síncrones gràcies al telèfon, perquè tu trucaves i l'altre t'havia de contestar en el mateix moment, el mail va aconseguir convertir-nos en asíncrons. I el WhatsApp ens ha tornat a fer, una altra vegada, persones síncrones. Llavors, jo recordo inclús, ara ja no tant, però fa uns anys, la gent t'enviava un WhatsApp i et trucava per dir-te que t'havia enviat un WhatsApp, per exemple. Que no m'has respost, no? Clar, no? I, clar, la proliferació dels grups de WhatsApp, que permet compartir informació, com que hi ha un ús inadequat, provoca moltes ineficiències. Hi ha els típics acudits, que això surt molt en comèdia, de grups de pares, en què hi ha una persona que diu escolta'm, que el meu fill avui s'ha deixat el llibre en el col·le, li podeu fer una foto de la pàgina de l'exercici i reps 25 fotos. I això entre els pares, i els nens igual. Per què? Perquè hi ha aquesta noció de pertenença a un grup i que t'has de sentir bé amb tots i sentir-te que vols ajudar a tothom. Quan el primer que envia la foto ja s'hauria d'acabar aquesta conversa. És que segurament hi haurà 25 fotos i després 25 missatges de gràcies, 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 gràcies. 25 gràcies, gràcies. Esa era la conya d'aquel hilo de Twitter que vimos. Yo te quiero preguntar, ¿cuál es el tiempo más o menos máximo que en WhatsApp se considera de mala educación no responder? Creo que es bastante corto, ¿no? És molt curt i, a més, amb el fet aquest que hi hagi la notificació que ja l'has llegit, crea una certa angoixa entre la persona que l'ha enviat, no? I tu, a vegades, estàs en una reunió o estàs en un moment que no pots contestar i crea angoixa, no? Inclús pot provocar un comportament social de dir, ostres, aquesta persona no està pendent de mi o el que sigui, no? El problema, bàsicament, en el que estic treballant jo, és quan aquest abús del WhatsApp s'utilitza en entorns laborals, en hores de feina i fora d'hores de feina. Que, clar, si tenim aquesta idea de la sincronia, clar, quan estàs fora de la feina també t'estan reclamant aquesta sincronia. I, per tant, això és el que està provocant un gran problema. I és un problema generalitzat. Nosaltres hem sortit al carrer a preguntar si WhatsApp és o no és un problema, i hem preguntat, a banda de si WhatsApp ens ofega, particularment per aquests WhatsApps que comentava ara el professor, els WhatsApps relacionats amb la feina. Pots rebre WhatsApps de feina fora d'horari de feina? Sí, sí, sí. Sovint. Bueno,
Mentre no m'emprenyin gaire més, ja està bé. Molts, per feina, molts. Bueno, tampoc no estic obligada a respondre. El rebo i ho gestiono quan puc. A mi, en particular, no se'ns exigeix que estem 7x24 connectats. Tampoc no tenim una feina comercial, en el meu cas, com a mínim. Soc d'una àrea tècnica. De la feina, també? De la feina, no. Pues alguna cosa puntual, con mi jefa, pero en realidad no son mucho. ¿Y lo ves como una suerte? Bueno, sí, bastante. No sé si hi hauria d'haver un horari. A França s'ha regulat el tema dels correus electrònics. Bueno, no sé si s'hauria de regular també el WhatsApp. El 8 d'agost del 2016, o sigui, ja fa quasi 4 anys, es va aprovar la llei de la desconnexió, que bàsicament la llei no deia res. O sigui, la llei el que deia era que s'havia de posar d'acord les empreses i amb els seus treballadors perquè asseguressin una desconnexió que consideraven que fos al voltant de 11 hores al dia i 48 hores a la setmana. De fet, l'Estatut del Treballador, que és el que mana sobretot, sobretot els convenis, ja diu que entre jornada i jornada hem de descansar 12 hores i almenys durant tota la setmana ha d'haver-hi 48 hores de descans a la setmana. Això vol dir que a les grans empreses, sobretot a França, el que estan dient és que, a no ser que sigui molt urgent, està prohibit que s'enviï correu electrònic, WhatsApp o SMS o el que sigui amb els treballadors. No? Clar, això fa que avui en dia qualsevol programa d'aquests pots planificar a quina hora enviar un mail. No? Dius, doncs, jo rebo a vegades preguntes d'alumnes, si jo vull puc contestar a les 10 de la nit, però poso que surti el missatge a les 8 del matí. Esa es una técnica que hago yo también, claro. El hecho de que puedas mandar un email a la hora que quieras, aunque lo respondas en el momento en que te lo han mandado para quitártelo encima, yo creo que es uno de los adelantos. Pero con esto del email, de todas maneras, yo os quería contar la paradoja que descubrió Yuval Harari, que es el autor de Sapiens, que claro, él reflexionaba, él es muy bueno haciendo paradojas, no encontrándolas, y él reflexionaba sobre cuánto tiempo ahorrábamos con la tecnología que nos facilita cosas que antes eran más difíciles. Y entonces él hablaba del email y decía, lo comparaba con la correspondencia escrita, y decía, antes para enviar una carta pues tenías que dedicarle un buen rato a escribirla o a mecanografiarla, meterla en un sobre, conseguir sellos, enviarla, esperar a que llegue. Y la respuesta podía demorarse pues, como mínimo una semana pero, o dos. Y estábamos acostumbrados a que el tiempo de la correspondencia era ese, dilatado, lento, ¿no? Entonces inventan el email y dicen, el email va a hacer instantánea la comunicación escrita y la consecuencia va a ser que vamos a ahorrar muchísimo tiempo, porque toda esa espera va a desaparecer. Y lo que señala Harari es que, paradójicamente, nunca hemos dedicado tanto tiempo al día a la correspondencia escrita que con el email. O sea, la comparación entre el tiempo que tardaba, que empleaba una persona en los años 80 para escribir cartas, recibir cartas, leer cartas, etcétera, para la comunicación escrita, era infinitamente menor. O sea, que esa paradoja también se da con el WhatsApp, ¿no? Que es algo, cuanto más instantáneo nos hace la tecnología algo y más fácil, paradójicamente, más tiempo perdemos. Bueno, hi ha dos factors que tornen a sortir, que hem dit fa un moment. Una és la poca formació de la gent. Per exemple, jo rebo molts mails que són còpia a molta gent, no els hauria de rebre, i l'altre és el fet que es pugui fer publicitat d'una cosa en què tu no estàs d'acord rebre aquella publicitat. Llavors, això també és cert que ens està bombardejant. Per això també els filtres, l'spam i tot això dels programes de correu electrònic també ens va molt bé, no? Pensa, ara estava recordant una anècdota d'una empresa que estava fent un curs amb una empresa de com gestionar el temps per millorar la productivitat dels seus treballadors, i vam estar discutint que la directora de l'empresa va anar a sopar amb uns clients, i quan va acabar de sopar va enviar un WhatsApp a tots els treballadors dient, estic molt content, ha anat molt bé, estic tot fantàstic. Ideal. Però clar, ho va enviar passada les 12 de la nit. I clar, jo li feia entendre que aquest mail, aquest missatge no el tenia que enviar. O sigui, ho podia dir perfectament a les 9 del matí quan entrés la gent, dir, escolta, que sapigueu que ahir a la nit va anar molt bé, no? I de fet, els treballadors es van queixar en privat també, deia, ostres, és que clar, estem dormint, és la jefa, clar, tenim l'altó del missatge alt per si és algo urgent, ens desperta, és una tonteria, si no li contestes sembla que tu no estàs, diguem-ne, amb aquesta corda, no?, de que aquest client, hòstia, pues menos mal, pues hòstia, felicitats, no? I és algo enviado con la mejor intención de la jefa, en este caso. Llavors, jo li explicava i ella em deia, no, però per què no han d'estar contents també? Diu, perquè estan dormint, no? Bueno, doncs això, el temps és un factor sistèmic.
és un factor sistèmic. El sistèmic vol dir que el que fem en un moment ens afecta en un altre moment. Llavors, una forma de representar-ho d'un model molt senzillet és amb un triangle, una piràmide, en què a la base estem totes les persones, i llavors totes les persones durant tot el dia, sense les 24 hores del dia, prenem decisions que afecten el temps. Al mig tenim els horaris laborals, i a la punta, que per això és més petita, tenim els horaris de la societat. Llavors, el que fem en un d'aquests tres nivells és afectar els altres. No? Si jo faig un programa de televisió que acaba molt tard, això vol dir que jo dormo menys, i això vol dir que la feina tinc una productivitat més baixa perquè estic cansat, tinc més fatiga. Es calcula que una hora menys de son, és un 50 menys de capacitat d'abstracció a la feina, la qual cosa afecta la creativitat. No? Si tu estàs escrivint, si estàs creant, si ets un arquitecte, si ets un informàtic, si ets un escriptor, o sigui, el 50% de creativitat és molt fort. Un presentador dels matins de TV3. Per exemple, no? Però el teu fill suspèn matemàtiques i tu li poses un professor particular, quan potser el teu fill el que hauria de fer és dormir. No? Doncs el que estem demanant són hàbits saludables que implica també aquest tipus de capacitat de gestionar aquesta eina de forma correcta. Per tant, quins serien aquesta formació que ens falta sobre el WhatsApp, quins serien els tres principis bàsics per aprendre a portar-ho i poder-hi conviure? Clar, primer de tot, només utilitzar el WhatsApp per sincronia, sinó utilitzar eines, per exemple, com el mateix mail del correu electrònic, que és síncron, i per tant, asíncron vol dir que tu pots llegir-lo com vulguis. Per tant, només utilitzar-lo com a un factor sincrònic. L'altre és, si algú te l'està utilitzant de forma no correcta, intentar ajudar-lo. No? I, per exemple, això, si jo rebo missatges per WhatsApp que no estic d'acord, doncs li contesto al cap de les hores o li contesto per mail. Per exemple, jo a cap client, cap empresa que es posi en contacte amb mi per WhatsApp, sempre li contesto per mail, sempre. Sí? Sempre. I ell que ho decideixi quan vulgui llegir-ho. No? I l'altre és un ús correcte. No? Si algú demana informació i tu li dones, escolta'm, doncs ja està solucionat. No, no, jo vaig fer una tesi doctoral fa 10 anys en què vam demostrar que treballar de forma col·laborativa té una productivitat més alta. I això, per treballar de forma col·laborativa, vol dir que si tu tens un dubte, ho pots posar sobre la taula, que t'ajudi qui ho sàpiga, i quan donen la resposta, li dones gràcies i ja està. Però tota la xarxa sap que tens la resposta. No t'ha de contestar tothom la mateixa resposta. Sí. Doncs això és de sentit comú. Doncs seria una, diguem-ne, aquestes tres idees serien fantàstiques per evitar aquest col·lapse. Doncs no? Aquesta és la teoria. I el que ens hem trobat al carrer era això. A veure. Durant tot el dia, estàs tot el dia aquí enganxat i no pares d'estar explicant la teva vida, la vida del demés. És molt útil i molt còmode. A sobre és gratis, és molt fàcil. Home, jo crec que és una eina bastant útil, sobretot a l'hora de quedar i quan estàs fora, comunicar-te amb la gent. I és molt més fàcil que no trucar. Jo treballo i aleshores, durant les hores de feina, interrupcions, no és pràctic tenir-les, però el WhatsApp et permet que en background va rebent una mica el backlog de la vida de les persones i et va sincronitzant. I aleshores, quan surts, fas la trucada a la cunyada, ei, he vist que has fet allò, he vist que has rebut allò. Y comunico con mi familia, sobretot. Como viven en Portugal, pues comunico bastante por WhatsApp con ellos. Poden ser una barbaritat, perquè encara hi ha els grups de pares i mares de la classe, entre que tens un grup d'amigues, un grup de la família, i hi ha vegades que si veig que un grup comença a posar-se molt actiu, llavors li trec allò el so per 8 hores i dic, bueno, quan pugui m'ho miraré. Aquesta necessitat de trobar un espai, Juan? Me estoy convenciendo más y más de que hice bien en quitarlo, Que no faràs allò de raó. Hay una cosa que ha señalado uno de los chavales que salían con los auriculares, que es que el WhatsApp te facilita lo de quedar, ¿no? Ese es el motivo por el que yo me quité el WhatsApp, porque me di cuenta de que, claro, como tengo memoria del tiempo pre-WhatsApp, entonces quedabas a una hora y a esa hora o estabas, o sabías que tenías que esperar un rato, pero estabas tranquilo, ¿no? Sí. Era raro que en esos 15 minutos que podía tardar la otra persona te diera una ansiedad tremenda. Decías, joder, otra vez llega tarde, ¿no? Yo creo que esa tranquilidad ha desaparecido en nuestras vidas con el WhatsApp, porque es como que a mí, yo recuerdo que me empezaban a decir, voy a llegar 5 minutos tarde, 15 minutos antes, luego, en fin, era una serie de comunicación irrelevante por completo, que no me aportaba nada, nada más que ansiedad, ¿no? Y creo que, quitando lo laboral, donde quizá hay gente que lo necesita, aunque también lo pongo en duda,
creo que en lo social es precisamente donde más hace perder el tiempo de manera irrelevante. Y con la comunicación con la familia pasa igual. Si una vez por semana llamas a tus padres o cada tres días llamas a tus padres que viven lejos, estás teniendo con ellos una comunicación mientras dure esa llamada que es verdadera. Os contáis cosas, os aburrís, quieres colgar, no sé què, ese rotllo de sempre, no? Bueno, també en el vídeo ha sortit un problema molt important que hi ha avui en dia, que no ha sortit a la conversa. L'any passat es va aprovar a Espanya la llei del control de presència. El control de presència s'aprova per intentar que no hi hagi un abús per part de les empreses, que la gent faci hores extres i no se les paguin. Llavors, imagina que tu treballis 10 hores i no te les paguen. Llavors surt la llei i fitxes. Llavors tu fitxes 10 hores i ve el jefe i dius, perdona, que has fitxat 10 hores. Dius, és que estic 10 hores. Ah, no, és que no te les pagaré, tu has d'estar 8. Ah, bueno, doncs estic 8. Llavors, per tant, la llei ha complert el seu objectiu, que la gent treballi 8 hores. El que passa és que quan tu feies 10, clar, si tu feies 10 i no te les pagaven, que durant el dia estiguis mirant el WhatsApp, estiguis enviant un acudit, estiguis fent un me gusta a l'Instagram, al Twitter, no sé què, no passava res, perquè estic treballant moltes hores. Això se'n diu el presentisme o el presencialisme, que és el fet que nosaltres valorem que quedar-se molta estona a la feina sigui un tema positiu. I que això ve des de fa molts anys, és l'únic país del món que passa això. Nosaltres, els jefes valoren que aquesta persona està molt involucrada a l'empresa perquè es passa moltes hores aquí. Llavors, què està passant ara? Que la gent està fent 8 hores perquè per llei ha de fer-ho així. O sigui, les empreses estan obligant. Escolta, no, és que si et quedes més i no t'ho pago, després tinc una denúncia, no? Em pot caure una sanció important. Per tant, si jo en aquestes 8 hores mantinc el mateix hàbit d'abans, que durant el dia estic mirant el WhatsApp, temes familiars, com deia aquestes persones que han entrevistat, diu, bueno, jo estic treballant però vaig rebent coses de la família. Això no pot ser. Doncs tot això és el que genera el WhatsApp, professor. Crec que l'haurem de tornar a convidar perquè ens ensenyi una mica a gestionar el temps, perquè no hem parlat ni de la reforma horària. Jordi Ojeda, gràcies per venir als matins. Quan ens tornem a veure, ja ens comunicarem per correu electrònic. O per llamada, per llamada. O per trucada. Ho deixem aquí, comença el Planta Baixa, un minut més tard. Disculpes. I tornem demà, que vagi bé.